Sí, ho comentàvem bastant, tant el míster que ha xerrat del partit com entre nosaltres. Entre nosaltres sí que xerrem, almenys que és el que va poder passar i jo crec que és positiu perquè s'ha de parlar i s'han de corregir coses. Sí que és vera que hem perdut aquest coixí, però bé, jo amb aquest aspecte m'agrada ser positiu. Ahir vespre, tant jo com tot l'equip, supos que va estar molt malament, però hem de pensar que queden 5 jornades, que bueno, depenen de nosaltres, i jo crec que l'equip venia fent les coses bé darrerament. Jo crec que ha estat un fallo puntual i bé, que guanyant d'un recre poden girar molt les coses i pensar que depenen de nosaltres. Això és el principal. Hombre, pot ser, però també pentura bé un poc per l'equip se veu perdent, l'ansietat d'aconseguir els punts. Tu saps que van passant 3 minuts i tu no marques, pues, has d'intentar arriesgar. I el que t'he dit antes, sí que varen descuidar coses que els varen pagar cares, però bé, jo crec que va ser fruit d'aquest ímpetu per voler marcar un gol. No. Jo estic en perfectes condicions, se poden aguantar 3 partits en una setmana i bé, davant del míster el que vulgui fer, supos que farà qualque rotació per descansar un poc l'equip, però bé, estic en perfectes condicions. No, jo crec que per nosaltres és positiu que se juguin dimecres. Si haguéssim guanyat, Ventura hauria estat una altra cosa, però haguem perdut i en el tocat que està l'equip, jo crec que quan tant et juguem, pues millor, perquè el dimecres, en tot el malament que pareix que ara estem, si guanyem, Ventura, ens quedem a 4 punts i dèiem, va, situació més idònia.